Som a Copenhaguen, sí, i ens agafa per sorpresa el Festival Sakura, que se celebra cada any des del 2008 al Parc dels Cirerers de Langelin. Durant aquest festival hi ha diverses activitats japoneses, incloent actuacions musicals, danses, arts marcials i estands que ofereixen menjar japonès boníssim, així com còmics i altres articles culturals nipons. L'entrada és gratis i és una gran oportunitat per gaudir d'un ambient festiu en una ciutat que fa gala de la multiculturalitat. Però no ens desviem, que avui tocava parlar del sistema d'aprenentatge del país. Buenos días, clase. Sentaos. La meva imatge sobre el concepte d'educació nòrdica anava molt en la línia del que és Rita, la sèrie sobre la profe caòtica que ve a revolucionar el sistema. ¿Eso es cierto? No, por supuesto que no. I lluny de la ficció, sí que hi ha dues coses que són veritat. Les relacions personals properes amb l'alumnat i l'auge de les anomenades professions vocacionals. Fusteria, jardineria, alguns cicles d'informàtica, que no només s'estudien, sinó que es posen en pràctica des del primer dia, com aquests alumnes que estan construint una ampliació de la seva pròpia escola, el Sugartoppen. A banda de les activitats dirigides pel professorat, l'autogestió és un concepte transversal. Cinemes, festes i espais de relax que conviuen en l'horari de classe. Tot plegat perquè la confiança en l'alumnat és clau, tal com ens explica el Tobias Malmgren, director de la Hudebagenschule. Altres metes de l'escola nòrdica són la llibertat de contractació per seleccionar els millors professors i acomiadar els que no funcionen, i la llibertat de gestió del pressupost assignat. Plou a Copenhaguen, un altre cop, com cada dia dels que he estat a la ciutat. Jeg er en moderne viking, styrke og mod. I demà serà un nou dia. Cristiania és un dels atractius a dins de la ciutat autònoma, entorn hippie. De fet, uns carrers més enllà hi ha un gran cartell en el qual posa que no es pot gravar perquè aquí no es poden consumir drogues dures, però sí que està permès o tolerat, s'imagino, per part de la policia la venda de les drogues toves. I hi ha autèntiques parades de souvenirs amb pedres així de grosses a la vista de tothom de droga. Cristiania és un dels llocs més interessants i peculiars de Copenhaguen. Aquesta comunitat va néixer als anys 70 quan un grup de hippies va ocupar una antiga base militar abandonada. Avui és un emblema de llibertat i creativitat, on l'art, la música i l'esperit alternatiu són a cada cantonada. Aquí no es permeten cotxes, les cases estan plenes de murals de colors i fins i tot tenen una zona verda on es ven marihuana de forma tolerada, una de les coses que també atreu molts visitants i curiosos. I a més de ser un lloc icònic per als viatgers, Cristiania ha rebut figures famoses. Bob Dylan va quedar fascinat quan la va visitar, mentre que Emmanuel Macron també s'hi va deixar caure, interessat en aquest model de vida alternatiu. Fins i tot Elijah Wood, conegut per ser Frodo, va passejar pels seus carrers sense gairebé ser reconegut. I aquí ve un detall curiós. Cristiania emet la seva pròpia moneda, anomenada Lön, que només es pot utilitzar a dins d'aquesta comunitat. Ah, i no t'oblides de buscar el troll gegant de fusta que vigila el barri. És una escultura impressionant i un símbol més d'aquest espai tan màgic. Thomas Lambo és un artista danès que viu i treballa a Copenhaguen i aquest és un dels seus trolls més famosos que està dins de Cristiania, que precisament representa aquestes criatures fantàstiques de la mitologia nòrdica. Els trolls són criatures repartides per tot Escandinàvia. I potser caldrà buscar-los, però ja serà demà. De fet, si em seguiu anirem cap a la veïna Suècia, que està a tocar en tren. Serà l'última etapa d'aquest viatge.